Peça de l'optativa d'Scratch de l'Institut Francesc Ribalta de Solsona. Us presentem el treball que hem estat fent durant la meitat d'aquest curs. Cada alumne ha estat fent el seu joc amb els seus personatges i la història que cadascú ha escollit. En aquest site podem trobar jocs relacionats amb en Doraemon, els Simpsons, en Shin-Chan, el Mario, l'Olaf o els Minions. També podem trobar l'atac dels aliens, Star Wars o l'antivirus. Fins i tot l'astronauta de la Macedònia de Fruites. Un cop fet cada joc, l'he penjat a la pàgina web d'Scratch per tal que hi pugui jugar tothom. Després, cadascú ha creat la seva carpeta al site i ha penjat el seu joc amb una imatge i una descripció de com jugar-hi. També amb Scratch hem fet una altra activitat. Hem creat formes geomètriques a partir de polígons, quadrats, triangles, hexàgons, de diferents colors i tamanys. Durant aquestes setmanes hem après a programar, a fer servir el programa d'Scratch i crear formes i figures, canviar personatges del joc i el fons. També hem gaudit molt compartint amb la resta de companys els nostres jocs. Amb aquest site els volem compartir amb vosaltres per tal que pugueu jugar i passar una bona estona. Scratch!